Potser aquesta història és només una metàfora, un conte per a infants, però ens transmet una idea clara que hauríem de tenir present sempre. Si vivim en equilibri amb la natura, tots ens sortirem beneficiats. I això no és cap llegenda, és la pura veritat. Avui farem un gran recorregut pels parcs i jardins de Barcelona. M'agradaria que féssim un exercici mental. Si jo us dic ciutat,